I aquests són els nous busos de l'EMT de Palma. La flota municipal incorpora per primera vegada vehicles de 15 metres i també es renovaran els busos més llargs, els articulats de 18 metres. Els primers models començaran a circular per ciutat aquest dimecres. Precisament serà aquest dimecres quan entraran en vigor les modificacions a la meitat de les línies de bus de la ciutat. L'empresa municipal de transports de Palma ha volgut explicar els canvis amb un acte a la plaça de les Tortugues fins a les 8 del vespre i repartiran mapes amb les noves rutes. El mapa de línies de l'EMT de Palma es transformarà per complet la setmana que ve. El canvi es va anunciar dilluns i entrarà en vigor aquest dimecres. Els usuaris només tindran 10 dies per assabentar-se'n, tot i que els viatgers freqüents ja n'estan al corrent. Ya lo he visto y estaba pensando si puedo conseguir una ruta alternativa por si acaso. Me vaig enterar perquè un conductor m'ho va comentar i a mi m'ha parit molt bé. Por lo que he visto van a aumentar la línia i entonces pues claro, esto nos da un poco más de ventaja, ¿no? No, esto no se mejora. Que ara ens obligaran a fer més transbordos. És veritat que al principi pot haver alguna persona despistada, però en 2-3 dies tothom ja sabrà quines són les noves línies i com és una millora molt important, crec que la majoria de ciutadans estaran satisfets amb el canvi. L'EMT ha organitzat avui un acte informatiu a la plaça de les Tortugues per explicar els canvis i ensenyar els nous busos que també començaran a circular d'aquí a 4 dies. A banda de repartir els nous mapes de les línies, el personal de l'EMT ha resolt dubtes sobre els canvis, però la campanya informativa no acaba aquí. A partir de dilluns comença una altra fase d'aquesta campanya. Començarem a tenir informadors a les principals aturades de Palma, en aquelles línies que tindran més modificacions. Els informadors estaran a les aturades per explicar als viatgers quina línia hauran d'agafar a partir de dimecres. A les parades també han començat a canviar els plànols de les rutes. Des d'ahir divendres varen començar a posar avisos a les aturades d'aquest canvi que arrencarà dimecres que ve. A partir de dilluns i dimarts comença a canviar de manera massiva, per dir-ho de qualque manera, tota la informació que hi ha a les aturades. D'aquesta manera, l'EMT espera que els 100.000 passatgers que agafen el bus cada dia arribin dimecres a la seva destinació sense ensurts.